L'actriu Àngels Poch ha rebut a títol pòstum la medalla d'honor de la ciutat de Terrassa. Prop de 400 convidats, entre companys de professió, amics i familiars, han assistit a un homenatge ple d'emotivitat celebrat al Teatre Alegria de Terrassa i on s'ha recordat la figura de la desapareguda actriu. Unir esforços per millorar la competitivitat és un dels principis fundacionals de l'àmbit B30. Aquesta associació es va crear fa 3 anys. La formen sindicats, universitats, centres de recerca, organitzacions empresarials i 23 ajuntaments. Tots junts volen reivindicar les potencialitats de la zona més litoral de les dues comarques del Vallès. Aquest dimarts, l'associació ha organitzat una jornada a Sabadell. Els castellers de Terrassa tornen a recuperar el 2-8 després de 20 anys. Els de la Colla Blau Turquesa van aconseguir tornar a descarregar la torre que no completaven des del 1996. Els castellers van començar descarregant el 4-8, el 5è de la temporada, a la Diada dels Xiquets de Reus. Bona tarda. Àngels Poch ha rebut a títol pòstum la medalla d'honor en un emotiu homenatge que s'ha fet a la nostra ciutat, a Terrassa. La prolífica actriu terrassenca, que va morir l'any passat als 66 anys, ha reunit familiars, amics i companys de professió en un acte en clau de comiat, el qual ha comptat amb una original posada en escena i prop de 400 assistents. Amb una original posada en escena, l'actriu Àngels Poch ha rebut a títol pòstum la medalla d'honor de la ciutat de Terrassa. Prop de 400 convidats, entre companys de professió, amics i familiars, han assistit aquest dilluns a un homenatge ple d'emotivitat celebrat al Teatre Alegria. L'acte, conduït per la també actriu terrassenca Rosa Boladeres, ha alternat discursos de comiat amb actuacions de cant coral, sempre recordant la trajectòria personal i professional d'Àngels Poch. L'alcalde Jordi Ballart ha entregat a la família la medalla d'honor de la ciutat després d'assenyalar algunes de les virtuts de la prolífica artista catalana. Amb exigència de qualitat, d'esforç, d'humanitat, de generositat, d'honestedat, l'Àngels Poch es va guanyar pols, un lloc protagonista al teatre del nostre país i ens va donar una gran lliçó cívica i cultural amb la seva feina, amb la seva passió i amb la seva amistat. Ella va ser i és un model de ciutadania i de compromís, i ho va fer sense perdre mai la seva pròpia identitat com a persona ni tampoc com a terrassenca. Àngels Poch i Comas va morir l'any passat, amb 66 anys, víctima d'un càncer. La ballada ha comptat amb una nodrida representació d'il·lustres actors i directors de l'escena catalana actual. Un dels moments més emocionants ha arribat després d'escoltar les paraules que Jaume Puig, vidu d'Àngels Poch, ha volgut dedicar a la seva esposa. Aquest treball intens, aquest lliurament a la professió, aquest amor amb el qual et relacionaves amb tothom és el que avui t'agraïm. El teu exemple de fortalesa per equilibrar feina i família es mereix tot això i més. I continuo trobant lícit idealitzar-te perquè la resposta rebuda a aquest homenatge m'ho permet. Gràcies. Coneguda pels seus papers a sèries de TV3 com Estació d'Enllaç, Temps de silenci o La memòria dels cargols, al llarg de la seva trajectòria professional, Àngels Poch va intervenir també en un gran nombre de muntatges teatrals, fins al punt de convertir-se en l'actriu que ha actuat en més obres al Teatre Nacional de Catalunya. Aquest dilluns, la seva ciutat, i en especial el món del teatre i la cultura, li han dedicat un homenatge tan sentit com merescut. Canviem de tema. La Cambra de Comerç de Sabadell ha organitzat avui una jornada de l'associació Àmbit B30. Aquest col·lectiu treballa per millorar la competitivitat de les dues comarques del Vallès. Unir esforços per millorar la competitivitat és un dels principis fundacionals de l'Àmbit B30. D'aquesta associació, creada fa 3 anys, formen part organitzacions sindicals, universitats, centres de recerca, organitzacions empresarials i 23 ajuntaments per reivindicar les potencialitats de la zona més litoral dels Vallesos. Aquest dimarts l'associació ha organitzat la jornada Factors clau per un sector productiu competitiu amb 3 eixos temàtics: la governabilitat del territori, la innovació i una mobilitat eficient i la necessitat d'unes manufactures avançades. L'alcalde de Sabadell, Juli Fernández, ha posat la nova relació de la seva ciutat amb Terrassa com a bon exemple de cooperació supramunicipal. Durant massa temps crec que solament hem estat emmirallats amb el sector serveis aquí en el nostre país
i bo és que ara ja ens comencem a donar compte que serà imprescindible pel nostre creixement mirar amb prioritat el sector industrial. I per tant, des d'aquesta òptica també hem volgut posar el tema de la manufactura avançada, que és un element central en el nostre territori del Vallès, per tal de veure que aquestes són realment les oportunitats que tenim de cara al futur. Si ets capaç d'ampliar el zoom, pots veure que aquestes potencialitats vinculades amb les d'altres ciutats del nostre entorn, des d'un punt de vista de cooperació entre ajuntaments i de col·laboració amb agents diversos, fa que encara tinguem molta més potència, no només en un àmbit local, sinó en un àmbit global, en un àmbit mundial. La jornada ha començat amb una ponència de l'exalcalde de Barcelona, Jordi Hereu, impulsor de la consultoria Identity d'assessorament a ciutats. Hereu ha repassat amb exemples formes de governar àmbits supramunicipals d'arreu del món. Governabilitat, el bon o no bon govern dels àmbits supralocals en molts indrets del món és el gran repte, perquè certament el món s'ha fet metropolità perquè el que ens ha passat en els últims 50-60 anys en moltes ciutats d'Europa doncs està passant a tot el món. Vull dir, les ciutats depassen els seus límits administratius. Després de la ponència de Jordi Hereu, hi ha hagut dues taules rodones, una sobre tecnologia i mobilitat com a exemples de suport a l'empresa i l'altra sobre la manufactura avançada com a oportunitats per l'àmbit B30. Un total de 42 centres d'ensenyament es beneficiaran aquest curs del programa d'ajuts escolars de la Fundació Mina. La signatura dels convenis ha tingut lloc a la seu dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa i ha estat presidida per Avelí Martorell, president del Comitè Ètic de Mina. Aquests ajuts s'entreguen a les escoles d'infantil i primària, així com d'educació secundària i també especial, amb l'objectiu de cooperar amb aquelles famílies que pateixen més dificultats a l'hora d'escolaritzar els seus fills. Representants dels 42 col·legis i instituts beneficiaris del programa han assistit a l'acte celebrat aquest dilluns a la tarda. D'aquesta manera, la Fundació Mina es proposa facilitar l'accés als materials, llibres i activitats del programa al màxim d'alumnes de les escoles de Terrassa. El Centre Cívic La Fàbrica ha presentat aquest dilluns el seu nou mobiliari després de la donació que va fer IKEA. El regidor de Serveis Socials, Noel Duque, ha visitat les instal·lacions per veure aquests nous canvis. L'empresa sueca va fer una donació de mobles mitjançant un conveni entre la companyia i l'entitat. El mobiliari principal ha estat cadires, taules, prestatges i material didàctic. Després d'uns dies de muntatge i preparació, les diferents sales del centre ja estan enllestides. El projecte finalitzat es va presentar a les 11 del matí i va estar fins a les 8 del vespre obert a qualsevol curiós que s'hi volgués apropar. Tot el procés s'ha realitzat de forma voluntària de la mà d'una vintena de treballadors i usuaris de l'esplai. Un cop finalitzat aquest procés, la multinacional sueca ofereix un programa de voluntariat als seus treballadors per fer activitats amb els nens de l'esplai. I també us expliquem que l'Escola França de Terrassa celebrava el seu 50è aniversari amb un conjunt d'activitats durant tota la tarda de dissabte. A la festa van assistir la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, i el regidor del districte 4, Amadeu Aguado, així com alumnes i familiars. L'acte havia estat organitzat pels membres de l'AMPA i va tenir lloc a les mateixes instal·lacions de l'Escola França. La jornada de portes obertes en celebració dels 50 anys va començar a les 5 de la tarda i va comptar amb la participació dels bastoners de Terrassa, dels Minyons i un concert dels Egara Boys, entre molts altres. La festa va comptar amb la presència de diversos coneguts de la ciutat, com ara la Pàjara o els gegantons Antonio i Carmeta. La colla del Drac Baluc va ser l'encarregada de tancar el 50è aniversari de l'escola amb un espectacle original que van gaudir tots els assistents de la festa fins a les 10 de la nit. També aquest dissabte es feia la 5a jornada monogràfica nacional SEHER sobre les infeccions i el mal a les ferides, organitzat per la Societat Espanyola de Ferides. A l'acte inaugural va assistir la regidora de Salut, Maruja Rambla, i més de 300 professionals de salut. La jornada estava oberta per a qualsevol interessat, membres de la mateixa societat o els estudiants
de quart curs d'infermeria de l'escola universitària. L'esdeveniment, que es va celebrar al Vapor Universitari de Terrassa, va comptar amb diferents conferències i taules rodones de la mà de diferents especialistes. El tema principal de la jornada era com tractar les infeccions i el malestar a les ferides. Terrassa torna a ser la seu d'aquestes trobades científiques. D'aquesta manera es dona a conèixer la ciutat a l'Estat i dona més presència als dos hospitals que figuren al top 20 d'hospitals nacionals. Senyor Miquel Aranda i a la presidenta. Obrim els esports parlant d'hoquei sobre herba en categoria masculina. La Gara i l'Atlètic segueixen l'estela del Reial Club Polo, el líder, després de la jornada del passat cap de setmana. D'una banda, el Club Egara derrotava el Júnior per 3-1, mentre que l'Atlètic Terrassa guanyava 1-3 al camp del Taburiente i el Club Deportiu Terrassa empatava 1-1 al camp del Barça. El Club Egara segueix en peu ferm a la Lliga de Divisió d'Honor. El Talplà del Bonaire segueixen l'estela del líder, el Polo, després de derrotar el Júnior 3-1 aquest dissabte. Un gol molt matiner d'Edu Garriga feia presagiar els pitjors pronòstics per l'Egara, i és que el conjunt de Sant Cugat ha ofert un gran joc durant els dos primers quarts. Els de Siso Ventalló no han trobat la fórmula per materialitzar en gol les jugades d'atac de Ken Gaudit i s'ha arribat al descans amb el 0-1. Ja a la segona part, Eduard Bosch ha igualat pels locals i ell mateix s'ha encarregat de donar la volta al marcador. Però els de Ventalló no en tenien prou en guanyar per la mínima i Nani Mengíbar ha sentenciat el partit per fer el definitiu 3-1. Ja han començat amb molt ritme, jo sabia que els partits eren llargs, el nostre objectiu després de veure la primera part era arribar vius després del segon quart, que no ha sigut molt bo, arribar vius al final, perquè sabia que el meu equip té una competitivitat que altres equips no la tenen, i avui ho hem demostrat. Una història repetida i cometem errors que no deberían ser propios de este equipo si queremos estar arriba, ¿no? Jugamos casi los últimos 15 minutos sin un jugador, ellos con uno más y yo creo que marcaron las diferencias en ese momento. Per la seva banda, l'Atlètic Terrassa ha guanyat 1-3 al camp del Taburiente i el Club Deportiu Terrassa ha empatat 1 al camp del Barça. Repassem ara la jornada dels equips d'hoquei herba femenins. El Club Deportiu Terrassa s'allunyava de la zona de perill, guanyant 3-0 al Pozuelo. Per la seva banda, la Gara guanyava 0-3 al camp del Holaceta i l'Atlètic empatava davant el Polo i segueix a la cua de la classificació. Segona victòria de la temporada pel Club Deportiu Terrassa, 3-0 davant el Pozuelo. Un triomf important que les allunya de la zona de descens i deixa les madrilenyes en penúltima posició. Les de les Pedritxes han sortit decidides a guanyar el partit i no han tardat en obrir la llauna. Agustina Tato ha estat qui ha fet pujar l'1-0 en el marcador. Ja a la segona meitat, Clara Icart ha ampliat distàncies amb un gol després de transformar un penal córner. Poc després, Laura Bruguera ha fet el 3-0 final. Tot i que les locals han tingut ocasions a dojo per golejar, el marcador ja no s'ha mogut. Hem jugat molt bé la primera part, hem tingut moltes ocasions, haguéssim pogut acabar amb un resultat més gran, hem tingut bastants penaltis. I la segona, m'han demostrat aquestes nenes tan petites que tinc que podem ser veteranes. Hem sabut controlar el partit, hem mogut més bé la bola, l'últim quart, el tercer quart ens ha costat, hem entrat ja pensant en el 3-0 en lloc de buscar el quart, i a l'últim quart, que n'hem començat a tocar més la pilota, hem arribat més ocasions i mira, és una llàstima que el resultat només s'ha quedat amb 3-0. Per la seva banda, el Club Egara ha guanyat 0-3 al camp del Holaceta i l'Atlètic ha empatat 1 davant del Polo i segueix a la cua de la classificació. Entretant, l'equip femení del Júnior d'hoquei herba queia a casa davant el poderós Club de Campo pel resultat d'1-2, partit corresponent a aquesta cinquena jornada de la Divisió d'Honor. Les blau i negres van anar de menys a més i van fregar l'empat a l'últim quart, però de nou el conjunt madrileny es va imposar a les santcugatenques. Els dos primers quarts van ser decisius. El femení del Júnior d'hoquei herba cau a casa davant el poderós Club de Campo a la cinquena jornada de la Divisió d'Honor. L'inici del partit ha estat dominat pel Club de Campo, que s'ha fet amo i senyor de la possessió, però tots dos equips han gaudit d'opcions per avançar-se en el marcador. Finalment, al minut 16, després d'una errada en defensa, el Club de Campo s'ha avançat de la mà de Rocío Sánchez. Amb l'arribada del tercer quart, les blau i negres han guanyat en intensitat, però no ha estat fins a l'últim quart quan han arribat els gols. Al minut 4 s'ha avançat de nou el Club de Campo de la mà de Carmen Cano, que engreixava les diferències en el marcador i complicava la situació del Júnior. L'equip blau i negre, però, no ha baixat els braços i 5 minuts més tard Carlota Petxamer retallava distàncies per a les locals.
A falta de 3 minuts pel final, el júnior ha tingut opcions per forçar l'empat quan l'àrbitre ha assenyalat l'únic penal córner del partit. Malauradament per l'equip de Joan Vidal, ha fallat el llançament i ha sumat una nova desfeta davant un equip que sembla tenir la mida presa a les blauinegres. Els dos primers quarts no estem bé, bàsicament per una manca d'intensitat o d'agressivitat. No hem estat al nivell que demana aquest equip. Podem estar al nivell d'altres dies en els que ha estat suficient, no el que demana un equip amb la velocitat de bola que té el Club de Campo. La setmana que ve el júnior descansa i d'aquí a 15 dies l'equip de Joan Vidal es medirà a domicili davant la Gara. Us parlem ara de waterpolo masculí. El Club Natació Terrassa guanyava 10-7 al Mediterrani, un rival directe a la categoria. Ha estat un partit molt treballat i equilibrat que s'ha decidit en el tram final. El Club Natació Sabadell és el pròxim rival del Natació Terrassa. El Club Natació de Terrassa ha derrotat un rival directe en la lluita per la part alta de la classificació de la Lliga Divisió Honor Masculina. En el debut a casa, els de Didac Covach han superat 10-7 al Club Esportiu Mediterrani, un partit molt treballat i equilibrat que s'ha decidit en el tram final. Tot i avançar-se en el marcador, els barcelonins han marxat al descans amb un gol avall. Sánchez ha fet la diana que ha posat el 4-3. A la represa, les coses no han canviat massa. L'estira i arronsa ha continuat i cap dels dos equips ha pogut ampliar distàncies a l'electrònic. Tot i que qui ha portat la iniciativa ha estat el natació, els gols dels terrassencs s'han vist neutralitzats de seguida pels visitants. I així s'ha arribat fins al 7-7. Ha estat llavors quan ha arribat un parcial de 3-0 que ha acabat decantant el partit pel natació. Alarcón i Granados, màxim anotador del maig, amb 4 dianes, han sentenciat el partit. És un rival directe nostre, és un rival que jo estic convençut que amb l'equip que tenen estaran allà dalt, lluitant per les posicions a dalt. Tenen ara un inici complicat, igual que nosaltres també teníem un inici complicat, que sobre un dels partits era el seu, però bueno, jo crec que després de vindre a Europa, no, que quan vens a Europa sobre amb tan bones sensacions, el lògic és que el següent partit ens costi una miqueta entrar. Jo crec que hem estat en tot moment en partit, i en el moment que tocava ens ha pogut donar-li la volta. L'únic que es fa difícil jugar aquí perquè el Terrassa juga molt dur, juga molt al límit i nosaltres no podem. Ells sí que poden i nosaltres no. I juguem moltes situacions de dobles boies com ells i a nosaltres és falta senzilla i a la nostra àrea és expulsió. Clar, en moments, l'últim quart, tot això és determinant. La propera jornada el Club Natació Terrassa visita el Club Natació Sabadell dissabte al migdia. I ara futbol, el Sant Cristòbal continua en la ratxa de victòries. Aconseguia guanyar el Morella a Can Anglada. El 2-0 es materialitzava a la segona part amb gols de Pablo i Andreu. Amb aquesta victòria, el Sant Cristòbal se situa tercer a la classificació a només un punt del Balaguer i l'Almacelles. El Sant Cristòbal està en ratxa. La victòria d'aquest cap de setmana a casa contra el Morell és la quarta consecutiva i dona motius per pensar que els parroquials es poden mantenir als primers llocs de la classificació. Diumenge rebien el Cué, entrenat per Jesús Mariana Ongoy. A la primera part, però, el Sant Cristòbal no va oferir el nivell dels darrers partits. Tot i així, va aconseguir alguna aproximació a la porteria rival. Els tarragonins, per la seva banda, amb una pressió alta, també van poder inquietar Adri. A la segona meitat, el conjunt local es va posar les piles i va moure millor i més ràpid la pilota. I així, amb una bona combinació, va arribar el gol que obrí la llauna, obra de Pablo. El domini del Sant Cristòbal es va fer més palès i poc després arribava el gol de la tranquil·litat, quan Andreu va rematar al fons de la xarxa un córner servit per Cabrera. El resultat final hauria estat més ampli si els davanters parroquials haguessin estat més encertats als metres finals. Hemos entrado en el partido, la primera parte, yo creo, nos costaba circular el balón, ellos han venido un pelín arriba, sí, es verdad que hemos tenido dos remates de cabeza de Andreu que si hubiera entrado el gol pues hubiera cambiado, pero bueno, ellos estaban cómodos así, nosotros no acabamos de acelerar y ha sido complicado. La segunda parte hemos mejorado un pelín, al final pues bueno, sabíamos que marcando un gol ellos tenían que hacer algo, o venirse abajo o abrirse y a partir de ahí hemos estado mejor la segunda parte. Amb aquesta victòria, el Sant Cristòbal se situa tercer a la classificació en només un punt del Balaguer i l'Almacelles. Un futbol sala Sant Cugat desencertat de cara a gol queia derrotat a casa davant el Vacarisses. El conjunt santcugatenc va perdre davant el Vacarisses pel resultat d'un gol a 4 en partit corresponent a la cinquena jornada del grup primer de la tercera divisió. Derrota del futbol sala Sant Cugat davant el Vacarisses a la cinquena jornada del grup 1 de la tercera divisió. En els primers compassos de maig, el futbol sala Sant Cugat ha arribat en perill a la porteria vacarissenca, però no ha aprofitat les ocasions que ha tingut. Tot i portar la iniciativa, els santcugatencs han vist com al minut 7 Adrián Guerrero avançava al Vacarisses.
Després del gol, els visitants han dominat el joc, però tots dos equips han tingut opcions per marcar. Finalment, però, el marcador no s'ha mogut més a causa del desencert de cara a gol. A la segona meitat, els vermellinegres han sortit més endollats i han posat contra les cordes al Vacarisses. Finalment ha estat Enric Sánchez, al minut 34, qui ha obert la llauna. L'alegria, però, ha durat poc perquè Adrián Guerrero tornava a avançar en un contraatac als visitants. A falta de dos minuts per al final, els de Jaime Martínez han comès un penal que ha transformat Jordi Serra. Jugant en porter jugador, els santcoatencs no han pogut capgirar el resultat i quan restaven 40 segons pel partit, el Vacarisses ha fet el quart per sentenciar la golejada. Hem anat una mica a remolc perquè no ens coneixia, tècnicament i físicament eren molt forts. El nostre equip estava en inferioritat, hem intentat aguantar, sortir a la contra. De totes maneres, pràcticament fins al final de la primera part no han tingut ocasió. La setmana que ve els santcoatencs reben la visita del Sant Joan de Vilassar, l'11è classificat. Ens ocupem ara de l'hoquei sobre patins femení. L'Esfèric femení es presentava davant la seva afició al pavelló de la Maurina amb una derrota i, a més, amb una derrota d'aquelles que fan mal en els darrers moments. El Liceu de Galícia es va endur el partit per la mínima 1-2. El Covés Esfèric no ha pogut tenir un bon debut a l'hoquei lliga davant la seva afició al pavelló de la Maurina. La derrota davant del Liceu per 1-2 fa més mal al veure com s'ha perdut el partit en els últims instants, pràcticament al darrer segon. I això que el maig no hauria pogut començar millor, amb un gol matiner de Panxa Puertas. En aquests primers minuts, l'Esfèric ha estat qui ha manat en el marcador i en el joc. La internacional xilena ha estat la jugadora més perillosa de les locals, en ocasions fins i tot per ampliar el marcador. A la segona part, les gallegues han anat fent-se amb el control del partit. Maria Sanjurjo ha fet un primer avís que ha acabat al pal. Ha estat un avís del que acabaria sent el gol de l'empat, un minut per al final. El gerro d'aigua freda ha acabat de caure del tot amb el gol de la remuntada gallega quan només quedaven 6 segons perquè sonés la botzina. Lucía Paz recull una bola que la defensa de l'Esfèric no encerta a rebutjar. Alegria a les files de Liceo i incredulitat a les de l'Esfèric. Hem regalat el partit, realment l'hem regalat. Un partit que hem començat tenint molt controlat, que hem començat marcant amb els aspectes que havíem treballat durant la setmana i a poc a poc ens hem anat desdibuixant, hem anat desapareixent del partit. Cada cop ens han anat generant més perill i bueno, ha sigut l'últim minut, però realment durant la segona part hi ha hagut moltes ocasions perquè el Liceo ens pogués remuntar el partit. L'Esfèric, després de dues jornades, suma una victòria i una derrota. El proper partit serà dissabte a la pista del Palau Plegamans. Just després d'aquest partit, al mateix pavelló de la Maurina, hi va haver la presentació dels equips de l'Esfèric que participen en les diverses categories, des dels més petits fins als equips sèniors. Un cop més, la referència serà l'equip femení que juga a la màxima competició estatal, l'Hockey Lliga, i que aquest any té objectius ambiciosos, classificar-se per a la Copa de la Reina i lluitar per una plaça europea. El conjunt d'Octavi Font s'ha reforçat amb les italianes Erika Girardello i Elena Tamiozzo. Andrea Simón i Maria Igualada, procedents del Cerdanyola, i han pujat al primer equip les joves Laia Paredes i Carla Crespo. Els castellers de Terrassa han pogut recuperar el 2-8 després de 20 anys de no fer-ho. Ha estat aquest passat dissabte la diada dels xiquets de Reus. Els de la colla blau turquesa van aconseguir tornar a descarregar la torre que no completaven des de 1996. Els castellers de Terrassa van començar descarregant el 4-8, el 5è de la temporada. A la segona ronda arribaria el plat fort amb el 2-8 en folre, el qual va pujar tranquil. Finalment, la colla garenca va completar una de les millors actuacions dels últims anys amb el 18è 5-7 de la temporada. A la diada dels xiquets de Reus, a més dels anfitrions i els castellers de Terrassa, també van actuar-hi els xicots de Vilafranca i els castellers d'Altafulla. Ja es pot visitar al Centre Cultural Terrassa una nova selecció d'obres emmarcades en el fons d'art que van ser donades pels artistes. Aquesta mostra és un reconeixement a la generositat dels artistes que van veure en la fundació de l'antiga Caixa Terrassa un bon destinatari per la seva obra. En aquesta ocasió es poden veure obres d'artistes com Josep Agut, Roca Lavern, Salvador Alibau o Florial Soriguera, entre d'altres. Amb imatges d'aquesta mostra, acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat. Que vagi bé, bona tarda.